Avui posem la mirada en un dels grans reptes de les nostres ciutats i pobles, la mobilitat sostenible i la manera com ens desplacem dins de l'àrea metropolitana de València. Per parlar d'aquest tema s'acompanya Víctor Navarrete, vinculat a Conbici Soterranya, dos col·lectius que treballen per impulsar models de transport més sostenibles, accessibles i respectuosos amb el medi ambient. I també Maria Jiménez, membre del Comitè Local d'Emergència i Reconstrucció. Amb ells conversem sobre els reptes actuals de la mobilitat metropolitana, l'ús de la bicicleta com a alternativa real de transport, la necessitat de crear espais urbans més humans i segurs i la importància de fomentar hàbits de desplaçament que reduïsquen la contaminació i milloren la qualitat de la vida de la ciutadania. També abordarem com la mobilitat sostenible no és només una qüestió mediambiental, sinó també social, perquè efectivament condiciona la manera en què habitem els nostres barris, ens relacionem i construïm comunitat. Així que benvingut, Víctor, benvinguda Maria, Hola, com esteu? gràcies. Gràcies per vindre als estudis d'Aldaya Ràdio. Gràcies a tu. Crec que Víctor ha vingut en bicicleta. Clar, sí. Soterranyos anem en bicicleta, per supuesto, sí. Com toca, i Maria ha vingut, que és així, Caminant. no? Caminant, o sigui que l'exemple a seguir ha sigut totalment efectiu, no? Com comenceu en el món de la mobilitat sostenible i com us atrapa aquesta manera de viure? Bueno, en el meu cas no és res heroic, o sigui, és més prosaic perquè en aquest sentit jo sempre he anat en bici, doncs des de que era xicotet, no tinc carnet, no tinc cotxe, circumstancialment, així és que sóc un target perfecte per a les polítiques de mobilitat. Vaig vindre a Torrent ja fa com 5 anys i bueno, el meu costum d'estar i d'involucrar-me en col·lectius socials vaig posar-me en contacte en Soterranya perquè ja es coneixia i bueno, d'ahir un poquet de la meva experiència d'usuari a nivell bici i de conèixer els projectes de Soterranya, pues, a poc a poc vas endinsant-te en intentar fomentar aquestes pràctiques i de veure, no? com efectivament són transformadores i produeixen canvi, pues, a poc te vas clavant. Ja Conbici Soterranya està dins d'un grup de Conbici, que és una coordinadora a nivell nacional de grups locals i d'experiències d'usuari, i un poc per ahir també la relació en ells. Jo voldria contar una anècdota personal, no sé si a tu t'ha passat alguna vegada o et podria arribar a passar. Quan jo vaig treure'm el carnet de cotxe i vaig posar per primera vegada la gasolina, vaig pensar, ja estic en la roda. Me vaig sentir una miqueta culpable de ja estar en la roda perquè el necessitava per a, efectivament, fer uns tallers de ràdio al voltant del País Valencià. Sí, bueno, no es tracta tampoc de que no uses el cotxe quan el necessites, perquè ahí està, sinó que no l'utilitzes quan no el necessites. Exacte. I com sabem quan no el necessitem? Per a trajectes curts, tal vegada, no? Clar, els trajectes curts són majoritàriament els usos que se poden fomentar més. Per exemple, jo recorde que al 2019 se va fer un estudi de mobilitat a Torrent per impulsar el PEMUS i es va eixir un poc la informació de que vora el 50% dels trajectes dins de l'entorn urbà es feien a caminant o en bici i més del 60% dels que se feia a cotxe eren de no més de 700 metres. Aleshores és com n'hi ha una contradicció molt forta. Perquè clar, tindria sentit si carregaren pes al cotxe, però si no carreguen pes i és només per a desplaçar-se nosaltres no té cap sentit. Estaríem parlant així de mobilitat sostenible, estos trajectes curts, de què parlem quan parlem de mobilitat sostenible? Clar, la mobilitat sostenible, parlem sobretot d'intentar fer un canvi en la modalitat de com desplacem en els entorns urbans, val? Un poc un canvi cap a un tipus que no siga menys agressiu, que no siga contaminant, que siga més amable en les persones. Aleshores, la bici és un element central, no? I transformador per impulsar tot aquest tipus de mobilitat, però també parlem de fomentar l'ús del transport públic, autobús, trens, no? un poc tot. No? I el que dius de pes, bueno, ara mateix tenim la tecnologia suficient per a fer trajectes carregats en bicis que tenen pedal assistida, no? Aleshores com que tenim tot l'escenari que va guanyant pes per a fer aquest canvi de repartiment modal i reduir el protagonisme del cotxe que té un impacte molt gran en la vida de les persones. I que actualment té molt de protagonisme en els trajectes de l'àrea metropolitana. Per què costa tant canviar aquesta mentalitat? Per què creieu que costa tant?
porque principalmente, o sea, y se vio durante la Dana, lo que hay es poco transporte público realmente. O sea, de hecho, si tú miras todo lo que es el área metropolitana, todo está concentrado, son transportes saturados y todo concentrado a pasar por el Cap y Casal, por Valencia. Sí. Y eso es inasumible realmente. O sea, lo que no puede ser es, si tú eres estudiante universitario, tardes 2 horas en transporte público en llegar a la universidad. És massa temps, que son 2 hores d'anada y 2 hores de tornada, y es esgotador también, Claro. ¿no? Entonces, cuando en un transporte privado, en media hora o 40 minutos lo tienes. Claro. Entonces, desde los comités locales, lo que estamos intentando implementar un poco es ese cambio de modelo. De hecho, para que haya un transporte público de calidad, y que la alternativa de la bici no sea estar jugándote la vida. Exacte. Que esa es la otra vertiente que tenemos, que ir en bici muchas veces es peligroso. Per els cotxes va ser molt criticat el carril bici de València, perquè canviava molt el sentit de les direccions, canviava la carretera, els cotxes se sentien com més amenaçats, no? I és com que costa aquesta convivència entre el vehicle tradicional i la bicicleta. Creieu això que és així? Sí, totalment. Jo com a usuari diari te puc dir que és com una batalla, que no? la convivència és prou problemàtica. Sí, sí. Clar, però pense també que, sí, així a Espanya les mesures un poc més d'avantguarda que s'estan introduint, com el doble sentit ciclable dels carrers i que ja estan en marxa en ciutats europees, està sent molt problemàtic. Ho vivim des de Conbici, que som una entitat a nivell nacional i tenim grups de treball de mobilitat per a fer seguiment de legislació i marc normatiu. N'hi ha un tope, no? Per exemple, la DGT o instàncies, administracions que tenen que poder implementar aquestes mesures no acaben un poc de quallar. Però en realitat, un poc el més curiós de les mesures de foment de la mobilitat sostenible és que no tenim que inventar res, no són ni complicats, no és un enigma que ningú sap com resoldre, està resolt, està en marxa i és assequible. Vull dir que... Creieu que cara les ciutats estan pensades per a vehicles més que per a persones? Sí. Sí, de hecho es algo que se ve día a día, o sea, cada vez los coches ocupan mayor espacio, pero también es por eso, porque como no tienes alternativas, el vehículo se tiene que convertir en una especie más de una prolongación de la persona y encima tiene que ser, o sea, nos hemos acostumbrado a que sea algo individual. Ya no cogemos el coche compartido para ir a trabajar porque cada uno trabaja en una punta, etcétera. Entonces, por ejemplo, desde los comités locales, aquí en Aldaya tenemos un problema de transporte brutal y aquí lo sabemos, la línea C3 lleva muchos años en desuso, pero porque no tiene una infraestructura como toca, es una infraestructura del siglo XIX para una sociedad del siglo XXI. Nosotros hemos implementado un plan integral que si quisieran, es voluntad política, podemos aprovechar la Dana y el dinero que estamos para esas reconstrucciones para poder llevarlo a cabo, y lo primero que tenemos que hacer es quitar barreras arquitectónicas. ¿Cómo quitamos las barreras arquitectónicas? Eliminando la vía del tren. Y lo que hay que salvaguardar es a las personas. El metro en Aldaya, con lo que hemos vivido, no salvaguarda la vida de las personas, porque te pilla una barranca debajo de tierra y es peligroso. Pues un tranvía con doble vía, electrificado, carril bici, incluso que se pueda pasear y puede ir andando hasta Chirivella, Bonaire. És algo que ahora mismo no tenemos. Això em recorda molt a les ciutats del nord d'Europa, no? Que tenen almenys el centre tot ple de tramvia, de bicicletes, no es pot entrar ahí el cotxe, i és més respectuós, no? I com que també convida els beneficis del transport públic, perquè quan vas en cotxe, jo personalment ho visc com molt estressant, que si te piten, que si t'envaeixen el carril, que és una concentració bestial per no tindre un accident. En canvi, quan vas en transport públic, pots llegir, pots mirar per la finestra, vas relaxat, arribes tranquil, tranquil·la... Interactues amb altres persones, com que té molts beneficis també. Sí, jo volia un poc apuntar també que
En este debat, no, de com abordar la mobilitat sostenible, no tenim que oblidar que nosaltres a l'Horta Sud som l'exemple de que el model previ és un fracàs, i no voldria que s'oblidara, no? Que el protagonisme i l'impacte que va tindre els cotxes en els danys causats per la dana va ser molt gran, i tenim l'oportunitat, hauríem d'haver-la tingut, però no s'està implementant molts canvis, de fer este canvi, no? La meva experiència personal és que quan va passar la dana, al dia següent, nosaltres des de Soterranya, per els pocs carrils ciclistes que quedaven, podíem anar a Paiporta, podíem anar a Alcàsser, podíem anar a Xirivella, però en cotxe no. Però en la reconstrucció s'ha fet cas omís a la importància d'esta infraestructura ciclista, i 6 o 7 mesos després els carrers estaven impol·luts, ni tenien una mota de fang, i n'hi havia carrils bici de la comarca que estaven encara bruts de fang. I continuem parlant amb Víctor Navarrete i Maria Jiménez sobre mobilitat sostenible a l'àrea metropolitana. I a mi m'agradaria saber què té que passar per a que la gent perda la por i no pense que li va la vida per anar en bicicleta. És una molt bona pregunta, i perquè està damunt la por, damunt la taula, i és veritat que encara n'hi ha una experiència de que estàs corrent riscos si vas en bici. Una cosa molt important és que, primer, n'hi ha d'haver infraestructura, molta més infraestructura, a poder ser segregada, de qualitat. Ara mateix, encara que podem intentar presumir de quilòmetres alguns municipis, no tots, de quilòmetres de carril bici, no tenen una bona qualitat, no són amples, no estan ben mantinguts, no estan ben connectats, i tens que poder afavorir que l'experiència de l'usuari siga segura, siga agradable i siga eficient, perquè moltes vegades tens que anar d'un lloc a un altre i la infraestructura que tens no està ben connectada i te toca pegar una volta molt gran, no? O sigui, quan tu vas en cotxe vas del punt A al punt B de la manera més eficient. Quan tu agafes la bici, moltes vegades no, si tens que anar per infraestructura. I això t'obliga a agafar camins que tenen convivència en el cotxe, i ahí pues, ve un poc el risc. I una vegada superada la por, com pot transformar la bicicleta la vida d'una persona? Per a tu, com te l'ha transformada, com creus que la pot transformar? Jo tinc l'experiència d'estar en Soterranya i te dic que completament. L'accés a la mobilitat en l'espai públic, encara que siga una bicicleta, és un canvi molt, molt gran. Deixa'm dir un poc que l'experiència de llevar-se la por moltes vegades no té per què passar de que te lances al carrer tu soles individualment i digues, pues mira, avui vaig a treballar. A Soterranya, per exemple, ja fa més de 20 anys que fem, no sé, experiències com les bicinits, que són rutes per la comarca, són temàtiques. Jo invito la gent a que vinga, que ens busqui, a que tingui una experiència agradable en bici, a que no comença per el nivell difícil de dir, pues, me tiré a la carretera, no? No, comences a tenir un poc experiències un poc més agradables, coneixes gent, per rutes. Bueno, pues ahí també tenim un servei d'acompanyament, de dir-li a les persones com anar d'un lloc a un altre. Quin camí és més perillós? No, això... he perdut un poc el fil, però bueno... Com pot transformar la vida d'una persona que va en bicicleta? Totalment. O sea, i més en ciutats que necessiten implementar un poquet més la idea d'arribar eficientment al teu lloc de treball. Jo tinc com 2 exemples claríssims que visquérem a Soterranya i que em van colpir, no? Un d'ells era un home que li donaven una bicicleta que ell feia treballs d'albanyeria, xicots de treballs per la comarca, i ens va demanar una bici i ens conta que ella anava en la caixa d'eines corrent, d'Aldaia a Sedaví. Corrent? Sí, m'agrada córrer per ahí. Xico, però... I li donaran una bici i va dir, ostres, pues això és meravellós perquè puc anar, puc carregar les ferramentes i això em va colpir molt, no? Una persona que està carregada, que tingui que treballar això. I una altra va ser una experiència en la Dana d'un home del barri, el Xenillet, on treballem, que li donaren una bici, ja rondava els 60, era analfabet, no sabia un poc, tingueren que nosaltres fer el formulari, i després de dies em vaig creuar en ell en bici per Torrent i em va dir, ostres, jo no sabia que se podia fer el bé perquè sí.
no? I estava l'home emocionat i me'n vaig ara a Aldaia a ajudar en la bici i de més, no? Pues bueno, són com dos exemples que són molt, molt bonics. Que bonics, la veritat és que ha d'omplir moltíssim, no? Aquesta vessant més social, més humanitària. Sí, i veus un poc el que et deia abans, no? Veus que té aquesta capacitat de transformar i de tindre molta incidència. La crisi climàtica obliga a replantejar-nos les coses. Creieu que l'administració a dia d'avui està fent les coses com toca per millorar la mobilitat sostenible o està fent oídos sords? No, de momento se está viendo. La reconstrucción que nos están haciendo en todos los pueblos afectados es la misma que teníamos. Entonces ahí tiene un papel importante la ciudadanía para el cambio de mentalidad. Es lo que comentábamos, nosotros nos hemos organizado en comités locales que trabajamos a nivel local, pero también trabajamos a nivel de bioregión. Es decir, nosotros no tenemos los límites comarcales, no tenemos el límite local, tenemos el límite de la bioregión. La bioregión conlleva todo lo que es el cauce del barranco, porque eso nos afecta, lo que pasa en Chiva, lo que pasa en Cheste, todo eso nos afecta. Entonces, lo que sí que estamos planteando, porque sí que hemos detectado los puntos débiles, y el punto débil fue el que estaba comentando el compañero. Nos quedamos sin vehículos, nos quedamos sin nada, tenías que ir. Quien tenía una bici en la Dana era, vamos... privilegiado, ¿no? Sí. Entonces, planteamos un algo diferente y una movilidad diferente. Y de hecho, la hemos planteado tanto a la comisionada como hemos tenido reuniones con ADIF, como con la Confederación, etcétera, y lo estamos planteando a grandes niveles. Y lo que nosotros planteamos realmente es que si tú empiezas a unir todos los pueblos de la región, los pueblos, aparte de que crecen, porque mucha gente, por ejemplo, de Cheste, Buñol, etcétera, para ir a la universidad se tienen que alquilar un piso, tensionamos la vivienda. O sea, es que la movilidad es una base fundamental, mientras que si tú tienes un buen transporte y una buena comunicación, tú no vas ni a tensionar vivienda, te quedas con tu familia, te quedas con tu núcleo. Claro. Aquí, por ejemplo, para unir Paterna con Torrente, si lo quisieran hacer, tienen que pasar el Barranco del Pollo, el Barranco de la Saleta, el Sal del Aigua y el Turia. ¿Cómo lo podemos hacer? Que ya lo hemos planteado. Un tranvía con doble vía, electrificado, carriles bici y carriles peatonales y zonas verdes. Es mucho más agradable. Es mucho más agradable, es lo que decía el compañero. Si es que para ir, por ejemplo, desde Aldaia para ir al Alfafar, ¿tengo que pasar por Valencia? No. Jo tinc que dir que a nivell usuari jo he anat des de Torrent a Paterna o a Quart, són 40 pocs minuts, una experiència superagradable i en el crono en la mà tardes menys de lo que vas en metro. Clar. ¿Y us fan cas en aquesta proposta, María? Están estudiando la viabilidad. ¿Pero estudiando qué significa? ¿Que ya veremos o...? Pues bueno, están estudiando la viabilidad y ahí nos quedamos. O sea, la propuesta está hecha, es viable porque nosotros tenemos detrás a técnicos de la universidad, o sea que no ha sido algo que nos hemos inventado porque sí. O sea, hemos estado colaborando con ellos, colaborando con muchas plataformas que ya llevan mucho tiempo y colaborando con gente de la universidad. O sea, nos están intentando decir, ahora mismo la Diputación o la Generalitat me está diciendo que el metro al barrio, tenemos el metro en Quart y estamos viendo la experiencia, que es, tengo que coger un vehículo privado para irme a Quart y de allí poderme trasladar en metro. Es mucho más viable, cogemos un tranvía y luego el fomentar también, o sea, el andar. Las personas mayores salen a andar, pero los caminos que les están poniendo ahora de las rutas del colesterol, etcétera, están fuera de la vista de la gente. La gente tiene miedo, o sea, la gente mayor tiene miedo de ir. Si me pasa algo en mitad del campo, sin embargo, con el plan que nosotros planteamos, estarían a la vista de todo el mundo. Y si me canso, pues me cojo el tranvía y vuelvo a casa. Si es que es tan sencillo. Sí, tan y tan. O sea, lo que la gente quiere, lo que tienes que darles la infraestructura para poderla utilizar. De fet, jo vaig a fer una reivindicació un poc del paper de l'associacionisme i la societat civil organitzada, de com podem oferir un coneixement del territori molt valuós a l'hora de dissenyar l'espai públic i les infraestructures de mobilitat. No tenim molta interlocució,
però estem en un moment que sí que s'està tenint en compte algunes coses, com per exemple en la redacció del futur pla director s'està mostrant interès per aportar este coneixement. Quin paper tenen els barris i la ciutadania en aquest canvi? Què podem fer nosaltres? Pues molt... Pensar y reivindicar. Pensar y reivindicar. Ahora mismo aquí en Aldaya tenemos una barrera arquitectónica que nos tiene con la C3 y con el barranco, que hay gente mayor o en silla de ruedas, etcétera, que no puede, que si está al otro lado de la vía, no puede acceder a algo tan sencillo como ir al ambulatorio. Tiene o que llamar a un taxi o llamar a alguien, o incluso hay gente que busca el empadronamiento en Alacuas para poder acudir a su centro de salud. Eso hay que pensarlo. Y eso tiene que empezar a pensarse desde las administraciones. I a banda del poc paper més reivindicatiu també tenim un nivell un poc més alt, no? De quan la ciutadania s'organitza, pots fer un poc més de pressió. A Soterranya, per exemple, hem fet fa molt poquet un projecte amb les xiques del barri de mesuració, de mesuració de qualitat de l'aire en entorns escolars. Hem fet un projecte de ciència ciutadana. A Convici, com a associació, tenim grups d'incidència política. Vull dir que en aquest sentit el paper té que ser un poquet més propositiu també, no? I pot ser-ho. És una reclamació que estem fent des d'ací, que ens impliqueu també tots i tot és veritat. I per acabar, Maria i Víctor, quin missatge enviareu a aquelles persones que encara pensen que la mobilitat sostenible és una utopia o és una cosa llunyana? Què podem pensar juntes? Bueno, jo vaig a fer una reivindicació de la nostra comarca, que és una comarca que és molt, no sé, té les característiques propícies per a tindre una mobilitat ben interconnectada. Tenim un bon clima, tenim algunes rutes que són precioses, tenim la Marxal, tenim l'Horta, vull dir que tenim que fer una petjada un poquet més i tindrem una oportunitat de gaudir d'una mobilitat molt millor. Doncs que així siga. Moltíssimes gràcies per estar als estudis d'Aldaya Ràdio, gràcies per vindre, Víctor, gràcies per vindre, Maria, i continueu endavant. Nosaltres també us donem suport. Gràcies.